Presentació assemblea del Casal Popular d'Esparreguera aquest dijous 17 de març de l'any 2016 a l'Avinguda Francesc Macià número 85 d'aquí a Esparreguera, l'antic Hostal Montserrat. Un espai que formarà part d'un nou projecte pensat per a fer poble des de la sensibilitat de l'esquerra independentista. L'edifici té la seva petita història, d'on s'acolliria, durant la Segona República, el partit de dretes de l'Alejandro Lerroux, anomenat els Radicals. Tanmateix, ha tingut diversos usos al llarg del temps. L'escola racionalista, la secció local de la Falange Espanyola, el menjador de l'Auxili Social per Infants a l'Esparreguera de la Postguerra i, finalment, com hostal-restaurant Montserrat, fins al seu tancament l'any 2014. Benvinguts, moltes gràcies. Fem molt que vingués per de gent i em agrada. Primer de tot, comentar-vos que us venim a presentar un projecte que està iniciant-se. Ara per ara tenim les bases i una mica la línia a seguir, però és totalment modificable i amb aquesta assemblea volíem portar-nos a tots aquí per iniciar-nos en aquest projecte i cridar-vos a ajudar a crear tot això, a col·laborar i implicar-vos de veritat si realment us motiva. Però abans de tot això haureu de saber una mica de què va. I el que us volíem comentar és que aquest Casal Popular d'Esparreguera és un projecte que està basat en una ideologia que ja existeix i que ja s'ha realitzat als municipis, que ja existeixen aquest tipus de casals i que no ens inventem res. Simplement volem aplicar al nostre municipi i hem de conèixer les característiques, la gent que vol participar i amb tot això volem cridar a continuar amb això, que acabem d'arrencar. Necessitem més caps i més mans per col·laborar amb tot això i per això volem durant tota aquesta xerrada passarà un full i si realment us té atenció i voleu col·laborar podreu escriure el vostre nom, el correu d'adreça electrònica o telèfon per poder-nos posar en contacte. Us passo amb el Sergi, que us explicarà una mica els antecedents d'aquest Casal Popular d'Esparreguera. Bona tarda a totes. Perdoneu pel nervi, vostre parlar al públic, intentaré ser breu i explicar-lo el millor possible. Expliqueu una mica d'on venim, com arribem fins aquí. Nosaltres venim del carrer. El carrer és el nostre espai, el carrer és on hem desenvolupat sempre les nostres activitats, el carrer és on ens hem fet forts, on hem après a lluitar, on hem après a compartir, on hem après a exposar el que nosaltres pensem, el que nosaltres creiem. La nostra lluita sempre ha sigut aquí. Ja des de les assemblees de joves, fa 15 anys, 17 anys i tal, hem cregut que l'associacionisme és molt important a la nostra vila, igual que altres sectors de la vida, ens hem hagut de juntar i crear espais. Més enllà del carrer, a la llarga ens hem trobat que aquests espais han hagut de ser físics, han hagut de necessitar locals, han hagut de necessitar bars, han hagut de necessitar llocs on poder reunir-nos, on poder debatre, on poder fer crítica, on poder lluitar. Assemblees de joves, des de l'AFE, des de la GIE, 15 anys de bagatge, 15 anys de lluita, 1.000 feines, barraques, debats, exposicions, presentacions, concerts, Sant Joans, Sant Jordis, 1.000 activitats que en els anys ens hem trobat que tot això seria de potenciar des d'un espai.
primers locals. Primers locals al carrer de Guilherme Garriga, primers locals a cases privades, i allà és on hem pogut fer la feina real, que és la feina de debat, debat, debat i més debat. I això ens porta, doncs, a trobar-nos una mica en aquests llocs i en aquests de lloc. Passades les assemblees de joves, hem estat uns quants anys, ens hem anat fent grans, les assemblees de joves, per desgràcia, no han tingut aquest relleu que voldríem, però han aparegut altres iniciatives. Posa-li març, posa-li local, posa-li comunitat, que han anat desenvolupant aquesta feina que s'havia creat des d'aquestes assemblees de joves. Des de l'Esparracat, amb la xarxa de bars del rotllo, llocs de debat, llocs d'espai, de trobada, on s'han creat mil activitats des de la República, des de Calçades Populars, des de totes aquestes iniciatives que ens porten a convertir nosaltres quan ens pensem amb la gent. Vull dir, no hem d'oblidar que el carrer és el nostre espai, però que més enllà del carrer sempre necessitem un espai, un lloc, que si plou, que si no plou, que si fa fred, on podem reunir, on poder trobar-ho. Passats els anys d'assemblees de joves, ens trobem que hi ha un dia que arribem al Torn. El Torn és una entitat, un col·lectiu que defensa la cultura popular, defensa les tradicions catalanes, defensa la lluita de classe, defensa la lluita de carrer, defensa la lluita dels joves, dels grans, dels no tan grans, de tothom. I que posa les bases del que vindria a ser la llançadora. La llançadora què? La llançadora és un espai, un casal popular, independentista, que creem des de diferents sectors, diferents gent del món de l'associació, gent individual, on es porta davant crítica, lluita, companyerisme, solidaritat, es crea tot un poder de carrer que es troba a la llançadora. Quin problema té la llançadora? La llançadora té diversos problemes. És petit i està mal ubicat. Per tant, vam tocar sostre. Tota la feina que havíem fet, la vam anar desenvolupant fins al dia que vam arribar, que veiem que allà no feien tot el que voldríem, tot el que podíem. Després de 3 anys, de 1000 activitats, tallers d'anglès, cursos d'anglès, tallers de ganxet, barraques, Sant Joans, xerrades, debats, d'allò ens trobem que no podem més i decidim tancar. Però no decidim tancar i claudicar, decidim tancar per crear algú nou. Quan ara ens trobem aquí no és el relleu del que vam fer allà, és algú nou. La idea és que tots aquests anys de bagatge, 15 anys, 17 anys, de bagatge, de lluites, de col·lectivitat i tal, s'agafen, es recullen i intentarem traslladar-los aquí. I hem d'aprendre del que vam fer bé, del que vam fer malament, de tots aquests 3 anys que hem estat fent activitats, hem teixit i creixen. I es creixen persones, es creixen idees i es creixen entitats. Vull dir, és una cosa que hem de tindre molt clar. Nosaltres partim de zero. Sí que tenim un referent, sí que tenim una lluita feta i sabem d'on venim i cap on volem anar. Però no ho podem fer sols. L'important és que tots vosaltres ens ajudeu a crear aquesta lluita que fa 17, 20, 30, 40, 70, 80 anys que hi ha hagut a la nostra vida. Algunes s'han oblidat, el feminisme ha fet molt mal, i altres s'han creat des dels punts de vista crítics, de lluita, de l'anarquisme, de lluita social, i això és el que volem estar. No sé si m'ho dic una cosa, però crec que més o menys he explicat com venim i cap on volem anar. Per què? Espera, un moment, per què? Per què aquest local? Està en el mig de nord del poble. I a més és un espai creat per el que anem a fer. Vull tenir un espai, que no ens en falta, que l'altre sigui. És gran,
Hi ha dos espais, després ho discutirem, veurem la part de dalt, com veureu, però la lluita s'ha de fer entre totes. Hem de tenir molt clar que aquesta lluita que vam començar amb assemblees de joves sent nanos de 15, 16, 17 i 8 anys, s'ha de traslladar al nostre municipi, s'ha de traslladar a la nostra vida. Posant-nos ja una mica en el precedent del venim i cap on volem anar, us deixo amb el nostre company, companya Cèlia, que us explicarà la història de l'Hostal Montserrat, de Cal Xef, i gràcies. Té molta història i tindrà... Bé, la gràcia és que no té res a veure amb el context. Tot això comença en el moment en què, en el context de la Segona República, a Esparreguera, el senyor Sabó va voler crear aquest espai per contraposar-se a l'Ajuntament d'Esquerra Republicana de l'època, on l'Ateneu tenia un paper molt important perquè venien a reunir les iniciatives polítiques, socials i culturals del poble, i per contemplar-se i competir contra, aquesta força va voler crear el casal de Dreta d'Esparreguera. Així doncs, van pujar una mica les coses. I al principi aquest casal, com entenem, no tenia gaire força perquè en aquell moment l'esquerra era més predominant, però amb el que ens fem que ens acostem a la Guerra Civil, aquest espai va agafar molta més empenta i es van començar a moure molt més a nivell social i polític aquí a Esparreguera. Així doncs, en el moment que va començar la guerra, aquest espai va deixar de ser casal per ser una escola racionalista, que té les influències de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia de l'època, i més endavant, en el moment en què la derrota militar dels republicans va haver d'exiliar, els locals republicans van passar a ser part del règim franquista. En aquest cas, aquí es va situar la Falange, en aquell moment. Precisament per això, durant aquella època, en aquest espai, es va crear l'Auxili Social, on la secció femenina del partit va crear aquest menjador infantil, que més endavant va haver de fer i la família que fins ara ha portat aquest bar restaurant que deixem avui dia el van obrir el 1948 i ha de seguir fins fa un any i un moment que ara per ara volem donar un altre caràcter, una altra forma de veure i és un terreny que podríem mostrar que va popular d'aquesta. Com veieu, el que va ser i el que volem decidir sóc una mica, però ja ha tingut el seu procés ara m'ho amb el nostre senyor us explicarà una mica quin és el model que posem a partir d'ara i amb què va decidir. Jo ara intentaré ser molt escuet simplement per ser tots aquí per intentar fer pensar tirar endavant el projecte del casal que va respondre. Entenem que aquest casal popular ha de formar part de la xarxa de casals de Tenerife als Països Catalans. És una xarxa que ja porta uns quants anys organitzada de tots els casals i ateneus dels Països Catalans, des del País Valencià, des de l'Estat, tot el temps que va a Mallorca, dels Pirineus, i tots aquests casals tenen en comú que necessiten valors. Aquí, sobretot el valor del seu poble, hem d'esperar de crear l'institut social, mesurar les entitats de cada poble, cada situació, i la xarxa aquesta simplement el que fa és posar-se en comú tots aquests casals simplement per fer això.
i per aconseguir oportunitats per tots nosaltres que en el fons, és a dir, que l'Ajuntament o no podem trobar una cosa simplement i aconseguim aquesta paral·lelament a això, el casal que proposem ha de formar un tècnic de formar un moviment polític independentista, que també és un debat o socialisme, a la vegada és un partit que ha canviat el ministre, però això jo em penso suposat que ha de ser així, el casal popular de la i això de el Guillem us parlarà una mica també de l'organització que tenim pensada per aquest casal. Fins ara ens hem organitzat de manera assembleària i aquesta assemblea està formada per diferents comissions, la Comissió de Comunicació i Socis, d'Economia, de Festes Populars i Activitats del Treball. Aquestes comissions s'han reunit de manera independent i han portat les propostes a l'assemblea gestora, que és qui s'ha debatit i s'ha aprovat. Aquest és un model que nosaltres ens agradaria o entenem que és el més just, el més adequat per al projecte que volem. I això, fer recalcar sobretot que totes les decisions portades per les comissions serien aprovades per el conjunt de socis que seria l'assemblea. I això és tot. Bé, seguint amb la model del casal, com ha explicat el Guillem, hi ha aquesta xarxa de socis, hi ha un grup social que després s'organitza amb diferents organitzacions, comissió, economia, tot això. Llavors això seria l'espai casal. És a dir, com veieu aquest edifici té dues plantes, la planta de dalt seria tenir pensat destinar-la a l'espai casal, o que sigui reformada, i la planta on estem ara seria l'espai gastronòmic. Molts casals que he comentat d'aquesta xarxa dels pisos catalans funcionen d'aquesta manera. Tenen a dins del mateix espai dos espais. Un espai gastronòmic que pot ser un restaurant o un bar. Hi ha dues formes de dirigir aquesta part, és una cooperativa a través del concurs o a través dels propis socis per al nou bar, i l'altra part que és l'espai casal, que és les activitats, xerrades, etc. etc. Qualsevol tipus de cosa que vulgui fer als socis. Llavors nosaltres hauríem pensat d'aquesta manera, és a dir, a part d'aquí on estem ara, l'espai gastronòmic, a través d'una cooperativa, un ús, i l'espai de l'art, doncs ho podem veure, com a espai casal per fer totes les xerrades i activitats de l'espai. Perquè quan la solvència del casal estaria sustentat en tres potes. Les aportacions dels socis, el lloguer de l'espai gastronòmic del bar-restaurant i el lloguer d'entitats. Pel que fa als socis, però nosaltres estimem que sigui viable, haurien de ser al voltant d'uns 60 socis amb una mitja de 12 euros mensuals. Les quotes serien, entenem que podrien ser de 6, 12 i 20 euros mensuals que es cobrarien de manera semestral. Pel que fa a l'espai gastronòmic, la concessió d'aquest espai es trauria a concurs, que seria la pròpia assemblea la que decidiria quins detalls, i això seria una part important també del després està el lloguer d'entitats. El lloguer d'entitats, com ho veiem, les entitats que estiguin dins de la nostra forma d'entendre la nostra ideologia, la nostra forma d'entendre les coses, i dels quals, de moment, comptem amb la CUP, que tindria una sala d'art. I el TOC, i el col·lectiu. Què suposa el soci? El soci suposaria una sèrie de beneficis, a part de participar en aquest projecte, suposaria una sèrie de beneficis en quant a descomptes de les activitats que podem engegar, la participació en les
diferents. No sé, descomptes en quart festes, events que poden crear. També una cosa que està funcionant molt en altres casals seria la possibilitat de comptar una vegada a l'any amb la sala polivalent que tenim a dalt, que després veureu. I és una cosa que encara s'ha d'estudiar en l'assemblea. Tenim per davant un lloguer de 6 mesos en el que ens haurem de, veure la viabilitat del projecte. Uns punts molt importants de tenir en compte és la viabilitat de la reforma. Estem treballant amb uns arquitectes i amb uns tècnics per a veure la viabilitat de la reforma, què suposaria, i s'està estudiant i estem treballant en això. I nosaltres creiem que podem tirar les mans. Després s'ha de tindre en compte l'explicació social. Després també s'ha de tindre en compte l'econòmic, perquè en realitat seria una concessió que es trauria a concurs, prèviament de votació de l'assemblea, i veurem com evoluciona aquest aspecte. També haurem de tindre en compte el tancar l'acord amb els propietaris, el lloguer a partir d'aquests 6 mesos, una cosa que encara estem estudiant i encara estem fent negociacions. I bé, això és tot. Pel que fa a la viabilitat de la reforma, la cosa que m'he deixat, estem en contacte amb COP57 en tot el tema. COP57 és una cooperativa de finançament, que serien els que tenen el finançament per tirar endavant aquest projecte. I el tot suma és com perquè ens mantinguem un intercanvi a la catalana. Ara mateix, la viabilitat de la reforma la presentació ens sigui acabaria aquí. Teniu cap preco pregunta, és el moment, si teniu cap dubte.